senyor comissari, encara que estàvem dissertant al voltant del significat de la paraula comissari, el senyor comissari de l'exposició, Abel Guarinos, té en primer lloc la paraula. Per favor. He tingut el plaer d'haver acompanyat a Manuel Boix durant els 2 anys que ha estat treballant per a aquest encàrrec, per a aquest oferiment de la Universitat de València. Este viatge, que li hem titulat el viatge del temps, en realitat en són 2, és a dir, pel mateix bitllet, pel mateix passatge, podeu fer-ne com a mínim 2. Un, el pictòric, perquè veureu clarament com la seva anterior sèrie, El rostre, va esmolant-se per a fer aparèixer una nova sèrie, que la batejarem com a La nau, en homenatge al bressol de cultura i de sabidoria que és aquesta institució. I el segon viatge és el particular que té Manuel Boix en tant que aprecia cadascuna de les coses que tenen un punt de sabidoria. Tant se val que es tracte d'arqueologia, tant se val que es tracte de literatura, tant es val que es tracte de pintura o de qualsevol de les ciències que també ací bressola la Universitat de València. Jo penso que la pintura és una idea, un fet que cada un que la interpreta i voldria que l'interpretàreu aproximadament en la mateixa direcció que a mi m'agradaria, que és la solidaritat i la solidaritat.